Ferrauto Citroën i BBVA patrocinen aquest espai. Jordi. Hola, bona tarda, benvinguts en aquest, en aquesta transmissió de Festa Major. El dia, com veiem, aquesta encesa del ciri sembla que ha fet el seu efecte i finalment, de moment, el temps ens acompanya. Suposo que haureu vist, ara tot just començar, que ha canviat la imatge de Canal Terrassa. Doncs sí, a partir d'aquests moments, la nova imatge de Canal Terrassa és la que veieu aquí en aquesta mosca que suposo que veieu aquí sobreimpressionada, també la samarreta, la targeta, de manera que ara aquests dies quedareu una mica empatxats de nova imatge perquè l'aneu coneguent. 8 en punt, sentim ja els petards d'entrada del Drac, que de fet, com hem comentat, ha sortit a les 6 de Sant Llorenç, a la cova de Sant Llorenç, ha fet tot aquest llarg recorregut i ara ja està baixant al carrer Sant Pere, ja l'hem sentit, estem sentint traques, encara estan esperant les indicacions de la policia municipal que donguin l'entrada oficial, que els donguin l'autorització per entrar. Mentrestant, veiem tota la gent ja preparada, estava ja buscant capdidats, després els repassarem tots, però estava mirant si en veia algun, però de moment encara no en veig cap. Doncs sí, les 8 en punt, donem entrada al Drac de Terrassa, cansat d'aquesta baixada de Sant Llorenç. Ja el tenim aquí, no sé si ho heu pogut sentir, però mentre entrava el Drac, alguns dels components dels Ministrils interpretaven l'himne nacional de Catalunya, els Segadors. Això és una cosa que no s'havia fet mai, no sabem per què, però s'ha fet, no sé si ho heu pogut sentir. Ara sí que ja tenim el Drac, que fa entrada a plaça, ja està aquí en aquest centre de la plaça, acompanyat del grup de tabalers del Drac de Terrassa. Un cop que hi ha arribat el Drac, ara faran el relleu, perquè ara es farà el primer ball d'aquests grups de cultura popular, en aquest cas el Drac, que és la dansa del Drac, que la ballarà en Dani Salazar, un dels components històrics ja del grup, jove però històric, de fet la família sempre ha estat membre del Drac de Terrassa, i serà ell qui ballarà aquesta dansa del Drac, que en aquest cas no seran els Ministrils qui interpretaran la seva dansa, sinó que seran els propis músics de la colla del Drac de Terrassa qui l'interpretaran. Doncs ara sí, veiem que estan a punt d'aixecar-lo pels dos extrems, les dues ales, ara sí. I com dèiem, Dani Salazar, que entra dins del Drac i interpretaran els mateixos músics de la colla la dansa del Drac. Fem l'encesa de les bengales i endavant. Thank you.
Doncs fort aplaudiment per aquest drac de Terrassa, primer ball de festa major, la dansa del drac, interpretada amb música pròpia dels grallers i tabalers del drac de Terrassa. Ballada per en Dani Salazar, com dèiem, jove, però amb molta experiència a la data. Ara serà el moment del pregó, de sentir el pregó de festa major, que aquest any, petard, no ens espantem, només és un petard, aquest any a càrrec de 6 infants, 6 nois, nois i noies, usuaris de les biblioteques públiques de Terrassa, de les 6 biblioteques que hi ha a Terrassa, un representant de cada biblioteca farà aquesta lectura del pregó. Encara sona algun cartutxo, i ara el drac abandona el lloc, i aquests 6 nois i noies seran els que llegiran aquest pregó. Aquest any, un pregó molt infantil. Mentre no el sentim, veiem, ja ho sentim. I avui he tingut un somni. Me l'he imaginat com un lloc on es respirarà aire fresc, amb els carrers molt nets, i on tothom farà servir les papereres, on els carrers i el parc seran nets i endreçats, i podrem jugar sense perill, de dia i de nit, a l'estiu i a l'hivern, a la tardor i a la primavera. M'agradaria una ciutat plena de llaminadures, una ciutat de color verd amb molt lloc per poder jugar a pilota, patinar, anar en bici, on tothom somrigui. A la meva ciutat tots els estudiants anirem a l'escola amb transport públic supersònic, gratuït. La meva ciutat serà solidària, la gent hi viurà feliç i sobretot serà una ciutat on tothom vol venir a viure-hi. A la meva ciutat hi ha biblioteca. He somiat que la meva biblioteca només entra el llibre que m'agrada em ve a buscar. Que hi ha milers de llibres de tot tipus, d'aventures, de misteri, fantàstics, d'amor, emocionants, que em deixin bocabadada i que també n'hi hagi electrònics. És enorme, amb espais per a tothom. Parcs infantils, cafeteria, sala de treball i manualitats. És colorida i molt divertida. Hi ha molts tallers de lectura, de teatre, de cinema, de dibuix, etc. Per últim, només vull demanar a tots els habitants de Terrassa que us animeu a venir a les biblioteques i us feu el carnet per gaudir la lectura. També tenim un alcalde. M'imagino que el nostre alcalde tingués un aparell ninja, que el permetés multiplicar-se amb milers d'alcaldes. El primer podria atendre els més desafavorits. El segon podria demanar que les escoles s'aprengués jugant. El tercer es faria membre d'una assemblea local per decidir entre tots els terrassencs el que creiem millor per la ciutat. El quart seria l'encarregat de vigilar que tothom sigui tractat igual. El cinquè ajudaria les persones que tinguin problemes. El sisè seria un alcalde superlector i cada divendres a la tarda sortiria al Raval de Montserrat a explicar contes i rondalles a tothom. El setè, me l'imagino, molt amable i bona persona. I el vuitè seria aquell tan simpàtic que acompanya la sogra a comprar o a portar el seu gos a passejar quan altres no poden. En definitiva, m'imagino un alcalde proper, simpàtic i empàtic amb els seus conciutadans. Somio amb una escola que faci discoteca i que hi hagi molt bona teca, que estiguem sempre contents i que se'ns vegin les dents, que ens ensenyin de forma divertida i també expressiva, que els professors siguin bons i que ens regalin molts bombons. M'agradaria sempre estar cantant i també ballant, fer molta gresca i una superfesta, que no ens aguantem i gairebé sempre protestem, i que arreglin ja les fades aquestes retallades. Mm.
M'imagino els parcs i els espais lúdics com un lloc on poder jugar, en llibertat, que hi hagi fonts, molts arbres i flors, bancs perquè hi puguin seure els avis, els nens, els pares, els tiets. M'agradaria que tinguessin circuits esportius perquè tothom pugui gaudir de l'esport a l'aire lliure, amb la família i els amics. També vull que tinguin zones de terra perquè els més petits puguin jugar i, sobretot, molta ombra per estar fresquets a l'estiu. M'agradaria que hi haguessin taules per poder jugar a escacs, taules per poder jugar a ping-pong, taules per fer pícnic i fins i tot taules per fer deures entre joc i joc. Somio que la festa major de la meva ciutat és plena de barrufets ballant sardanes i tots fent una rodona molt gran. L'Ajuntament sobrevolant el cel en un núvol totalment gegant. Uns quants núvols també que portessin unes paradetes que es vengués de tot. També que es pongués al vespre amb un cel ple d'estels i constel·lacions. També capgrossos ballant al voltant de la foguera que fan els diables de Terrassa i un gran drac que tiri per la boca petards de tots els colors i formes. També que tots els monuments de Terrassa s'adjuntessin tots junts al voltant de l'Ajuntament i que des d'un globus aerostàtic uns senyors que fossin corredors professionals baixessin per la corda i fessin una gran cursa per tota Terrassa. Bona festa major! Lectura de la seva part del pregó i ara serà l'alcalde Jordi Ballar qui donarà el tret oficial d'obertura de festa major. L'esperem, esperem, encara estem veient la cara dels adults bocabadats perquè suposo que ha arribat el missatge. Ara sí, l'alcalde és quan farà aquesta obertura oficial de la festa. Bona tarda, terrassenques i terrassencs. Que comenci la festa, que tingueu una gran festa major. Visca Terrassa i visca Catalunya. Doncs ara sí, festa major ja oberta. Estrenem festa major. Festa major que estem retransmetent en directe per Canal Terrassa i conjuntament amb la Ràdio Municipal de Terrassa. Recordem, ho hem explicat abans, que avui estrenem imatge corporativa de Canal Terrassa Vallès. La veieu aquí, la veieu també a dalt, a la part dreta de la pantalla. Començaran ara a interpretar els grups de cultura popular els seus balls. En aquest cas, primer seran els gegants vells, en Robesa i la Papona, els més pesants, en aquest cas, els gegants centenaris, els originals de 1850, no pas les rèpliques d'en Jordi Grau de l'any 2010, sinó les originals. Faran el ball del meu solet, composat per la Marisol Chabeli, membre de la colla dels geganters de Terrassa. De fet, seran els mateixos geganters, la colla de Grallers i Tabalers dels geganters de Terrassa, qui interpretaran, qui tocaran aquest ball del meu solet. Un ball dels gegants vells que ballaran l'Albert Trens i en Jordi Rubio, membres molt històrics d'aquesta colla de geganters de Terrassa. Gegants vells que, com podeu suposar, pesen lo seu, eh? Més de 80 quilos cadascun. De manera que la complicació de dur-los és alta. Grallers que afinen, Jordi Rubio portarà en Robesa, veiem, i l'Albert Trens portarà la Papona. La resta de geganters situen al voltant de la plaça per fer espai, perquè és un ball complicat i sobretot per fer de puntal i per donar guia als geganters que són dins dels gegants. Doncs vinga, Robesa i amunt, Papona tarda, ja la tenim. Endavant, el ball del meu solet. Thank you.
Doncs fort aplaudiment per aquests gegants vells. Els ha agradat fer voltes, això que pesen. Surten Jordi Rubio per un cantó, pel lloc del Robesa, i l'Albert Trens, president de l'entitat, surt de la Papona. Gegants vells, doncs, de l'any 1850, construïts per l'arquitecte Lluís Torres i Armengol. I ara seran els bastoners de Terrassa que ballaran durant aquesta tarda, ballaran 5 balls, ara en faran 3 en aquesta primera part i després del capgros en faran 2 més. Ara en aquest cas seran el torn de la colla dels petits que faran el ball d'en Patufet. Ara sí, en aquest cas ja s'incorpora, de fet ja hi eren, però ja sentirem els ministrils del Raval que amenitzaran ja gairebé tota aquesta resta d'obertura de la festa, excepte em sembla que és el ball del drac infantil, però ara sí que ja amb aquests bastoners ja seran ells qui interpretaran els balls. Ministrils del Raval, que ja hem vist abans en aquella connexió a l'informatiu amb la Laura Contreras, que aquest any compleixen els 25 anys. Ho celebraran amb moltes activitats, una d'elles tindrem un concert el dilluns a la plaça Vella, que per cert, ens han dit abans que us convidem a tots a que hi pugueu assistir qui vulgui. Doncs vinga, la canalla dels petits dels bastoners de Terrassa, que situen, veiem aquí 1, 2, 3, 4, 5 grups, sembla que veig, ara n'hi ha dos que els tinc barrejats, no sé si és un o dos, de la colla de petits, que ens ballaran aquest ball d'en Patufet, amb la música dels ministrils del Raval. Aquests són la colla de petits, els que acaben d'entrar o van entrar l'any passat, o que són realment gairebé nous. De fet, veig algun que és una mica més veterà, però de 3 anys no en passa cap. Doncs vinga, endavant, ministrils del Raval, amb aquest ball d'en Patufet amb la colla de petits dels bastoners de Terrassa. S'acopla, habitual també. El crit de terra cap a aquest primer ball dels bastoners de Terrassa, la colla de petits. Hem de dir que és important que molts dels nens que han ballat ara avui fan l'estrena oficial de com a bastoners. De fet, porten tot l'any assajant i fent alguna actuació com a la seva diada i altres sortides que han fet, però el divendres de festa major és una mica l'estrena oficial com a bastoner. De fet, ja van, és quan s'estrenen, vaja, quan s'estrenen oficialment com a colla. Per tant, per ells era un moment de nervis, i ho han superat tots molt bé. Almenys des d'aquí dalt ho han vist molt bé. Suposem que des de casa també ho heu vist perfectament. Els bastoners ara faran aquest segon ball. Seguiran la colla de petits aquí, però ara s'incorpora la colla de mitjans, que faran un ball de les anelles. En aquest cas, amb música de Pere Purull i Joan Figueres. Veiem dos grups ara només, Ara són menys. Thank you.
Castell de les Anelles, amb aquest combinat de petits i mitjans, dos grups en aquest cas han fet, abans sí que n'hem pogut veure més, i ara tercer ball d'aquesta primera tanda dels bastoners de Terrassa, en aquest cas les dues sotes. Aquí sí que hi ha una mica de canvi de grups, perquè ara serà la colla de joves i la colla de grans. Colles de joves i grans, de fet ja no veiem cap nen aquí, ara ja són els dos grups alts, de fet hi ha quatre grups a la colla dels bastoners de Terrassa, hi ha els petits, els mitjans, els joves i els grans, la colla de joves que s'ha creat aquest any. Hem vist abans ballar joves, perdó, hem vist petits i mitjans i ara veurem els joves i els grans. En aquest ball de les dues sotes, aquí també veiem un, dos, tres, quatre, cinc, sis grups formats. Grups de vuit, eh? I veiem, els veiem, des d'aquí dalt es veu molt bé, des de baix no és tan fàcil veure la figura, però sí que veiem aquests 40 bastoners, perdó, 48, sis grups de 8 que fan el seu espai, són molts els bastoners, no sé si us havíeu donat mai, i sí, sembla que el cap de colla, l'Òscar Herrero, dona el senyal de que estan a punt, ministrils, també veiem que esperen l'ordre oficial del cap de colla, i un cop se li doni l'ordre, ja faran el ball. Ministrils que, repetim, ja fa anys que fan, posen música aquest inici de festa major, exceptuant algun ball d'algun grup que ho fa per música pròpia, com hem vist abans. Vinga, ara sí, les dues sotes amb els grups de mitjans i grans dels bastoners de Terrassa. Fa esperar aquest ball, eh? De fet, no veiem ara. Doncs bastoners de Terrassa, tercer ball dels bastoners de Terrassa. Els veurem després, els bastoners, els tornem a veure després, però ara sí que seran els gegants nous els que faran el seu ball, en Ramonet i l'Estefania. Gegants nous del 1950, en aquest cas, construïts pel mestre olotí Lluís Carbonell. En Ramon i l'Estefania, en Ramonet i l'Estefania, els comtes de Barcelona, Girona i Osona, en Ramon Borrell i l'Armacenda de Carcassona. Passa que en aquest cas no s'ha acabat de saber mai perquè a l'Armacenda li van acabar de posar Estefania, que és la filla, per cert, la filla del Ramon Borrell. I l'Armacenda es deia Estefania. Bueno, pel que sigui, se'n diu així. Ells ballaran el vals Jota i ballaran l'Aniol Galí i la Mònica Torrecilla. S'incorporarà, com ja va sent habitual, en Manaló, que és aquest cap gros que vam estrenar concretament avui, bé, en tot cas avui, el divendres de Festa Major de fa 4 anys. En aquell cas era el 2 de juliol del 2010. Aquest personatge recuperat, en Manaló, que es va estrenar juntament amb els gegants nous l'any 1950, el 2 de juliol, però que s'havia perdut. En Jordi Grau va fer una rèplica exacta a partir de fotografies i fa 4 anys el vam recuperar amb una rèplica exacta del Manaló original. Des que aleshores el Manaló sempre acompanya els gegants nous i avui l'acompanyarà també amb aquest vals Jota. Thank you.
Molt bé, doncs, aquest ball del, el ball Jota amb els gegants nous de Terrassa i Manaló, que els acompanya. Ara el que farem, ara entren els capgrossos dels anys anteriors, prèvia al capgròs, descobert el capgròs. El que sí que farem ara, si us sembla, és que anem repassant una mica els candidats d'aquest capgròs de l'any. Ara els anireu veient en pantalla, anireu veient els capgrossos. Nosaltres els anomenarem en l'estricta ordre en què ens van dir, van promoure el candidat de l'Esparrenya. Comencem. Tenim la Rosa Voladeres, actriu de teatre, televisió i cinema, molt compromesa amb la ciutat de Terrassa. També tenim en Salvador Cardús, sociòleg, conegut sociòleg, membre del Consell de la Transició Nacional, professor, tertulià de molts mitjans, conferenciant, educador, etc. També tenim en Just Casas, professor d'història, anarcosindicalista de la CNT i també activista social. També tenim la Luna Cohen, cantant brasilera fincada de Terrassa amb una veu conegudíssima i potentíssima. Tenim en Rafael Comas, un gran col·leccionista, gran excursionista i gran coneixedor de la història de la ciutat. Tenim en Joan Gómez, activista cultural, i Pau de Paller, de l'activitat, tota l'activitat social al centre parroquial de la Santa Creu. També tenim en Joan Martínez Colàs, un músic i director de corals, compositor que canta òpera, produeix espectacles musicals, en fi, un crac musical. Tenim un personatge que s'ha fet conegut de manera popular, en Joaquim Navarro. Ell és el pare d'en Pere Navarro. De fet, ha estat proclamat candidat només perquè és el pare d'en Pere Navarro i ha estat una mica polèmic en algunes declaracions contràries al seu fill. També tenim Antoni Solans, geganter i molt conegut perquè és l'autor dels dos dracs, dels dos balucs. Tenim la Mariona Tomàs, periodista, conductora del programa de ràdio El Submarí, Canal Terrassa, i l'Entre 3 amb un servidor a Canal Terrassa Vallès. Tenim en Carlos Trujillo, propietari del restaurant La Parada i famós per la seva cuina, ha estat finalista en algun concurs televisiu. I finalment tenim la Rosa Maria Vives, impulsora de l'Ateneu Terrassenca i molt coneguda per un monyo, per un pentinat monyo que l'ha fet molt coneguda a la ciutat. De fet, ella em va fer una mica de mofa la seva presentació com a candidat. I també aquell candidat fictici, el número 13, que és en aquest cas el jurat del Carnestoltes, que en aquest cas sabem del segur que no serà escollit. Un d'aquests 12 serà d'aquí uns moments proclamat capgròs. Mentrestant, ball de la Traseta de la Cercavila amb els nans de Terrassa. De la Cercavila. Ha fet una volta i ara convidarem els nens dels grups de cultura popular que hi ha per aquí, altres nens, que puguin fer dues rondes més d'aquest ball de la Cercavila, ball de la Traseta. És a dir, hem fet una primera ronda del ball de la Traseta o de la Cercavila, que es diu així, són dos noms, podeu triar el que us agradi més, i ara farem dues tandes més, faran dues tandes més. Nosaltres des d'aquí dalt farem poca cosa. Amb aquests capgrossos que veiem aquí, entre ells veiem, lògicament, com és habitual, el de l'any passat, no sé si el veig, no el veig, de fet, sí, aquí en Jaume Cabré. Doncs ara sí, que serà aquell moment esperadíssim
Hem vist aquest ball de la traseta de la Cercavila i ara sí que serà el moment aquell de que la guapa anirà a buscar el cap gros, el cap gros tapat. Hem vist també, d'entre els capgrossos, la Suri, aquest any la gran Dolors Duo Castella i el seu marit, Floral Soriguera. La Suri, això sí, aquest any com a homenatge per la seva mort recent. Dèiem abans que estàvem buscant candidats, des d'aquí dalt és molt difícil veure'n. Jo només he vist, i no esperes comprar cap a casa, he vist a la Mariona Tomàs, companya de Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal. I no hem vist res més. Bé, de fet, el capgros encara no el van a buscar, Encara no el van a buscar. Ara hi ha un segon ball. Ens hem liat una miqueta, perdoneu. Ara vindrà el ball de la... No, ja ho diem bé, Sí, sí, home, ja el tenim aquí. El tenim aquí tapat, atenció. Els 12 candidats els repassem ara, els hem tornat a repassar abans. La Rosa Voladeres, en Salvador Cardús, en Just Casas, la Luna Cohen, el Rafael Gómez, el Joan Gómez, el Joan Martínez Colàs, en Joaquim Navarro, el Toni Solans, Mariona Tomàs, Carlos Trujillo, Rosa Maria Vives. Atenció, la incògnita es desvetllarà de seguida. Tots pendents de la guapa, del Jordi Grau, que descobreixen el capgros, atenció, ho veurem, sí? Sí, senyor, sembla ser que és en Salvador Cardús, diria jo. Sí, Salvador Cardús és, doncs. Salvador Cardús, capgros de l'any. Sí, ara sí, ara que mira cap aquí, sí que l'hem reconegut. Salvador Cardús, capgros de l'any. Salvador Cardús i Ros, aquest terrassenc que ha fet 60 anys, just ara, de l'any 1954. El veiem, de fet ara el veiem clavat, El veiem al costat del seu pare artístic, el Jordi Grau, cofat. De fet, jo crec que és l'únic que no mira el cap gros, és l'únic que es deu mirar la gent. Ara hem de buscar si el veiem. Aquí el veiem, més a més de negre, atenció. Va igual que ell, Salvador Cardús, texans gairebé igual també, El tenim allà, aviam si des de baix, amb aquesta càmera que tenim a baix, a peu de plaça, sí que es veu perfectament el Jordi Grau al mig i el Salvador Cardús, fictici, cap gros, i el Salvador Cardús originals. Els tenim, el Jordi Ballart, l'alcalde, els va rebre per pujar a l'Ajuntament i saludar a tothom. Mentrestant, si us sembla, repassem una mica la trajectòria d'en Salvador Cardús. Salvador Cardús, com dèiem, és nascut l'any 1954, ha fet 60 anys just ara, és sociòleg, periodista, escriptor i doctor en Ciències Econòmiques. Actualment és professor titular de Sociologia de la Universitat Autònoma de Bellaterra, de Barcelona, és membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans, és membre del Consell Assessor per a la Transició Nacional i ha estat, abans ha estat degà de l'any 2009 al 2011, fa poc, va ser degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Sociologia de la Universitat Autònoma, ha estat subdirector del diari Avui, col·labora regularment encara actualment en premsa, especialment fa moltes anàlisis del periodisme i del nacionalisme i també ha escrit una dotzena de llibres publicats i col·laboració en moltíssimes obres col·lectives. Ha rebut diversos premis, en destaquem quatre: el Premi Nacional de Periodisme, el Premi Avui de Periodisme, el Premi Joan Coromines pel seu compromís amb la llengua i el país i també el Premi Moret i Serra de Civisme. Salvador Cardús, doncs, capgros de l'any. Ara el veurem, està pujant les escales a l'Ajuntament. No el podem veure perquè no l'estem seguint, però sí que traurà el cap pel balcó de l'Ajuntament i farà aquesta salutació. És quan tothom podrà veure el cap gros, perquè baix és cert que a vegades només el veu el grup que està en primera fila i els alts de darrere, però molta gent no el veu. Ara sí que està a punt de sortir, l'alcalde l'ha anat a buscar, aquesta mena de novetat que va introduir l'any passat Jordi Ballart, que no s'havia fet mai, d'anar ell a buscar el cap gros de l'any. Ara sí que el veiem que surt, no el veiem. Se li fa un homenatge, reconeixement públic, n'hem parlat abans, de la Dolors Duo Castella, cap gros de l'any, de fa poc, de fet, que ha desaparegut, ha mort fa poques setmanes. Amb ella un record pel seu compromís amb la cultura popular, sobretot aquests últims anys molt activament amb el Ball d'en Serrallonga. Ara sí, veiem el Salvador Cardús, cap gros. Jo només veig el cap gros, l'altre no el veig. Suposem que està darrere. Salvador Cardús original, Salvador Cardús cap gros. Des d'aquí dalt l'hem vist molt clavat. Des de casa suposem que també. I des de baix encara més. I a més ha donat la casualitat, suposem que és casualitat, que el Salvador Cardús anava vestit de negre.
perquè de fet els altres candidats no van vestits de negre, vull dir que no és que els donessin una instrucció. Fet cara de sorpresa, el Salvador no... De fet, ets un dels 12, pot tocar o no et pot tocar. Ara li preguntarem, quan puguem parlar amb ell, li preguntarem si s'ho esperava o no s'ho esperava, quines intencions tenia, quines expectatives tenia. Ara sí que el veiem... De fet, l'hem vist, el veiem amb ulleres. Després el Jordi, amb el Jordi Grau també parlarem, perquè ell sempre explica que les ulleres són una complexitat afegida. De fet, sembla que potser ens ho dirà després, que porta, tarda un dia en fer les ulleres, només. O sigui que quan el moment que surt un cap, surt escollit un cap gros amb ulleres, en part, pel Jordi Grau deu semblar una mica, bueno, una mica com si li fessin la guitza. Però bé, ell és un artista i ho fa fet el clau. Doncs ara intentarem poder recuperar el cap gros de l'any, perquè ara el cap gros nou tornarà a baix a ballar amb la resta de capgrossos que li faran aquesta benvinguda. La guapa, de fet, serà la que li farà la benvinguda oficial, i el cap gros del Jordi Grau, que són els que estan aquí esperant-lo a plaça. S'està repassant aquí en públic. El locutor que està retransmetent per la gent que està aquí a plaça està fent una mica de trajectòria més extensa que no pas la que hem fet nosaltres del cap gros de l'any. Doncs tornem-hi, Salvador Capgros, ara sí que l'hem liat. Salvador, Cardús i Ros, cap gros de l'any d'aquest 2014. De fet, veiem certa semblança amb el Jaume que ve de l'any passat, eh? Són personatges de perfil tant físic com cultural o com professional bastant similars. Intentarem dur ara d'aquí una estona el cap gros de l'any. Mentre no baixa, el cap gros faran el ball de nans de Terrassa. De fet, l'esperen que baixi, eh? El rebran. La guapa serà la que li farà l'entrada oficial, la que li dona la benvinguda amb la resta de capgrossos. La guapa és aquest personatge de l'any 65, aquest capgross que no és de l'any, això sí que s'ha de recordar, és un dels 11 capgrossos històrics que hi són, però no són de l'any, eh? Mentrestant, mentre no baixa el capgross, fan aquest, un altre ball, que no és el ball de nans, fan un ball als nans de Terrassa. Doncs ara sí que entrarà, s'incorporarà, perquè s'ha entretingut una mica, el cap gros de l'any, en Jaume Salvador Cardús, que ens veiem una mica, eh? Que el veiem, ara sí que veiem com fa el lloc, i ara el veurem de seguida, eh? Veurem de seguida com el reben, la guapa que està aquí a primera fila, la Suri també està aquí a davant, el cap gros de la Suri, i faran ara aquest ball de nans, ara sí, el ball de nans de Terrassa, ball que també ballaran diumenge en la sortida d'ofici. Ball de nans de Terrassa, compost, per cert, per en Carles Llongueres i amb coreografia d'en Miqui Jiménez, tots dos dels Ministrils del Raval. Ara els veiem allà tocant. Abans hem parlat amb en Carles Llongueres. Ministrils, recordem-ho que aquest any fan el 25è aniversari. Convidem tothom a aquest concert que faran a la plaça Vella a les 10 de la nit del dilluns. Ara veiem la guapa que li fa la benvinguda, i tots dos, aquest és un ball per parelles, el ball de nans, i la primera parella sempre és el cap gros de l'any i la guapa, i a darrere la resta de cap grossos de l'any. Veiem la Castanyera, la Montse Saludes, el Rangit, el Carles Llongueres, el Jordi Grau, el Ferrés, l'alcalde de Sabadell, l'exalcalde de Sabadell, en Pepe Hidalgo, el Jaume Cabré, la Mercè Corbera, el Matraca i el Cantinflas. Vinga, ball de nans de Terrassa. Thank you.
Doncs ja hem vist l'estrena, ho ha fet prou bé, eh? El nou cap gros, en Salvador Cardús. Perdoneu que insisteixi, però és que és clavat. És clavat. Salvador Cardús, doncs, que ha fet aquesta estrena. El seguirem veient aquests dies, demà a la Cercavila. El veurem també diumenge en aquest, en la sortida d'ofici, amb el Ball de Plaça, amb la resta de grups, amb l'Esbart, els Geganters, el Drac i els Bastoners. Intentarem, veiem el Pepe Hidalgo en persona, també per aquí de baix, hem vist alguns capgrossos en persona, hem vist alguns quants. El Montse saludes, evidentment, el Cristóbal Castro també. I ara ballar el Drac Infantil de Terrassa. Intentarem portar d'aquí una estona el capgross de l'any, en Salvador Cardús. Mentrestant, el ball del Drac Infantil, la música pròpia, en aquest cas, qui ballarà serà la Laia Cervós, una noia de 13 anys de la colla. Aquest ball, com dèiem, ball del Drac Infantil, la música pròpia de la colla. Deixem que descansin una mica els ministrils de Terrassa. I també recordem, aprofitem per recordar, per comunicar, que el dissabte 19 de juliol el Drac de Terrassa celebrarà l'aniversari, el 20è aniversari, 30è aniversari, de la cuca japonesa del Drac de Terrassa, una figura que veurem demà a desfilar a la Cercavila de Festa Major. Doncs Drac de Terrassa, que sentim ja els tabals que afinen, pensàvem que tocaven, no, de moment afinen, i ara faran el Drac Infantil, ja el veiem, la Laia Cervós ja és dins, i just de seguida el tenim a punt, diuen, i ara sí, el ball del Drac Infantil amb la música dels Grellers i Tabalers del Drac de Terrassa. Fort aplaudiment pel Drac Infantil, amb aquest ball del Drac Infantil, la Laia Cervós, que veiem ara que surt de dins del Drac Infantil, aquesta nena de 13 anys, també de família dragonera. I ara sí que venen els gegantons modernistes, eh? Ara seran en el Magí i la Roseta, els més baixets d'avui, al costat del Ramonet i l'Estefania ja són baixets, al costat del Robès i la Papona ja no diem, però tenen la seva entitat. En aquest cas, és important la seva incorporació, la seva estrena ja fa 7 anys, perquè suposava una introducció dels joves i de les dones del món geganter. En aquest cas, són dos nens que porten el Magí i la Roseta, són el David Moreno i el Marc Gijón, dos joves de la colla Els Bastoners de Terrassa, que ens faran aquest ball rodó amb els Bastoners de Terrassa, ball rodó amb els gegantons modernistes dels Geganters de Terrassa. Doncs sí, el David ja el veiem que està dins la Roseta, el Marc ja fa estona que és dins el Magí, ministrils a punt, doncs diuen, i ara sí, Magí i Roseta que faran el ball rodó. Mentrestant veiem aquest ball dels gegantons modernistes, Magí Roseta, ja tenim aquí al costat, tenim ja el cap gros. Espera, Salvador, deixa'm felicitar-te.
Primera pregunta és obligada. T'ho esperaves o tenies algun altre nom en ment? Casualitat o què? Això d'anar amb el polo negre. Ah, és habitual, doncs. Molt bé. Jo l'he vist aquí dalt. Tu l'has vist, l'has tocat, de fet? T'hi veus? T'hi has vist? T'hi veus reflectit, doncs, eh? Abans hem repassat una sèrie de premis, Premi Avui, Premi Nacional de Periodisme, en temps diversos. Aquest és diferent? Home, sí. Una feina específica, bàsicament com a periodista, i en aquest cas és una mena de reconeixement més popular, aquest, no? És de caire més popular. De fet, hi ha premis... Els altres premis, els meus nets no saben que els tinc, i aquest segur que estaran contentíssims de saber que sóc el capdavant. Val, seguim sentint els bastoners de Terrassa, els minyons, perdó, els geganters, perdó. Aquest ball rodó pel Magí i la Roseta. Doncs vinga, seguim parlant amb el Salvador Cardús, no se sentia massa bé el so, però ara sí que l'hem recuperat. Hem vist l'any passat el Jaume Cabré, aquest any Salvador Cardús. No sou ben bé el mateix, ni molt menys, però un perfil cultural, lingüístic, molt semblant, fins i tot permeten que em digui el polo negre, el cabell grisós blanc, sí, i les ulleres, eh? Sí, ho tenim bastant feines, fotocopiat, això, eh? Feines semblants, però vaja, incomparable la qualitat literària i artística del Jaume Cabré. Això és un luxe per Terrassa tenir un escriptor d'aquesta magnitud. En el meu cas és una feina més modesta, alhora potser una mica més visible, perquè tinc aquesta faceta més periodística de donar la cara, com dèieu també, per algunes qüestions que em semblen que ara calen, però diguem, la dimensió aquesta popular no és comparable amb la qualitat del que representa Jaume Cabré. Ets membre de l'Institut d'Estudis Catalans, sí, i també d'aquest Consell Assessor de la Transició Nacional. Sí. Què tal la feina aquesta? Bé, molta feina, molt... Per mi això ha representat durant tot aquest any gairebé fer un curs accelerat de ciència política, de dret internacional, de moltes qüestions de les que jo no en sóc expert. I estic aprenent molt, estic mirant de portar-hi tot el que puc, però realment és una feina molt intensa. A veure, veiem els bastoners de Terrassa ballant l'Estapera, ball popular de Terrassa, després el veurem ballar ja la gent en comú. Salvador Cardús, feina temporal, no?, aquesta del Consell Assessor, feina temporal, no? Sí, esperem, la intenció és acabar la feina ara. Acabar tot, tenim un programa de 2 dies de treball a la setmana, fins a acabar el juliol, i espero que haurem tingut ja els 16-17 documents que hem d'acabar presentant al govern. Molt bé, Salvador Cardús, doncs moltes gràcies, moltes facilitats. Content, no? Veiem que molt, aquests dies, suposo que demà no et perdràs la cercavila, diumenge a la sortida d'Ofici tampoc. Ara aquests dies has d'estar totes, menys, eh? Menys a la Xenoa, em sembla que tot. Amb ell l'hem vist ballar, tu ho veurem ballar? Ho teniu difícil. Pensa que tens l'Estapera, l'oportunitat, sí, de ballar-la després. Sí, eh? Sí, farem el que s'hagi de fer. Jo et convido a que ballis després, eh? Mirarem, a veure... Mirarem, aviam.
Estarem vigilant, eh? Salvador, gràcies, enhorabona. Doncs veiem aquesta estafera amb els bastoners de Terrassa i ara parlarem de seguida amb el Jordi Grau, que és una mica el pare de la criatura, ho diem cada any. Jordi, què tal? Jo bé, ara tranquil. Una pregunta obligada, tu esperaves que sortís el Salvador Cardús? No, què va. De fet, jo crec que deu ser l'única persona de la que està a la plaça que no està pendent del cap gros, sinó que està pendent de les cares a la gent, no? Sí, jo tinc aquesta... A veure què diu la gent, a veure quina cara fan. I la cara, buscada seguida, la cara del cap gros, de l'homenatjat. Sí, i què t'ha semblat, la reacció d'ell? Bé, em sembla que s'ha quedat bastant paradet. Bastant paradet s'ha quedat, però bueno... Clar, el moment que han dit qui era, ja està, no hi ha més remei que anar. Bé, l'hem vist, no sabeu que acabem de parlar amb ell, estava content, que també és un reconeixement popular, ell té molts premis, però cap com aquest. És que aquest només n'hi ha un com aquest. A més, cap a més, de l'any només n'hi ha un. Que a més a més, amb tots els respectes, el Premi Moret i Serra, el Premi Avui de Periodisme, això la gent ho saben els del Mundillo, bueno, per entendre's. Però, no? Però aquest el veus cada any. Bueno, però a més, allà et donen un catxarro, no? Una cosa que després... Que no saps on posar-ho. Que no saps on posar-ho, eh? I llavors, en canvi, això és diferent. Durant un any és el cap gros de l'any. Fins que l'any que ve no tinguem l'altre, ell serà el cap gros de l'any. I a més, bueno, és un homenatge al qual et veurà reflectit la teva imatge. Uh-huh. Vull dir que això no es fa enlloc més. Vull dir... Aquest any, com ha anat la confecció del cap gros de l'any? Ha estat difícil? Sempre dius allò de les ulleres, que tardes un dia, etc. Ha estat difícil? Bé, el tipus d'ulleres que porta ell precisament no és les més complicades i a veure, el que passa és que jo aquest any sí que per sort també tenia molta feina al taller i he tingut a córrer una mica i fer-ho una mica també els fins de setmana, treballar una mica quan en comptes d'anar por ahí. I bé, però més complicat que els altres no, més o menys. Veiem ara els gegants vells i els gegants nous amb l'únic ball que faran avui les dues parelles, el Robesa, la Papona i el Magí i la Roseta, és aquest balset valencià. Seguim parlant amb el Jordi Grau, autor dels capgrossos de l'any. Jordi, avui 34, 33 dels quals són teus. Com diria aquell, fins quan ha de durar la broma? A veure, jo penso que és una cosa que, mentre jo el pugui anar fent, no té per què parar-se. Vull dir, a veure, és més problema d'anar-los guardant o que... S'haurà de reestructurar i pensar amb els anys no podran sortir tots. Però, a veure, és una cosa que tenim aquí a Terrassa, que és única, que va néixer com va néixer, i ara ja és una tradició, i que penso, a mi em satisfà molt veure que cada any la gent espera el cap gros de l'any. Bueno, doncs, mentre el pugui fer, el dia que jo ja no pugui fer-ho ja veurem, no? De fet, és la tradició més, ja més popular, no?, de la Festa Major. Bueno, és una de les més populars, sí. Molt bé, Jordi. No els veiem mai veure tots ballar, eh? Això ara sí que no ho veiem mai tots 34 ballar. No, jo crec que hem d'aconseguir, a veure què et sembla, si entre tu i jo i qui pugui, aconseguir que ballin tots. Es pot fer. A veure, el que passa és que també fer que els que els porten aconseguir que surtin tots a la vegada, tot a la vegada és molt complicat. Molt complicat. Es pot fer un dia a l'any. A veure, també estem mirant de quina manera es pogués fer una festa de capgrossos aquí a Terrassa, anual. També podria ser la manera, però clar, en el mig de la plaça, a més aquí, tampoc s'hi cap tant. Fer-lo sortir tots és complicat, molt complicat. Doncs ja buscarem alguna manera de fer-ho, eh? Algun dia l'any. Jordi, se t'ha de felicitar perquè hem felicitat el capgross i t'hem de felicitar tu també. Felicitats. Escoltes, que a l'APN va sortir aquell, moltes facilitats, d'una persona que era alcalde d'aquí, i ara, amb la conya, ho anem dient tots. Doncs vinga, ara sí, moltes felicitats. Gràcies. I ens seguirem veient aquesta major. Molt bé. Gràcies, Jordi. I hem vist ballar els gegants nous i els gegants vells, el Ramonet, l'Estefania, el Robesa i la Papona, i ara veurem els bastoners que ens faran ja l'últim ball que els hi queda d'aquesta tarda, el Ball de Sant Ferriol, amb les colles de petits i mitjans. Després tindrem el Ball de l'Estapera. I ara, qui tenim aquí, tercera entrevista d'aquest directe, és l'alcalde Jordi Ballart. Jordi, què tal? Bona festa major. Sorprès pel cap gros? Una gran trajectòria en el món de la cultura, de la comunicació, un gran terrassenc i penso que... No cal que em diguis noms. Que és digne. No cal que em diguis noms, tu t'havies...
esperat algú? Tenies alguna idea de qui podia ser? Sí, n'hi havia alguns que podien ser. Ell era un dels que tenien opcions. La Rosa Voladeres també, una altra persona que creia també que podia ser-ho. Però bueno, qualsevol dels candidats i moltes altres persones de la ciutat ho podien ser. T'hem vist baixar a baix a buscar el Capgròs. L'any passat t'estrenaves. Aquest any suposo que més tranquil, no? Més tranquil, i a més aquest any hem volgut fer un gest amb la Suri, que és una persona que ens va deixar, també doncs, que va fer molt per la cultura de la ciutat, i penso també doncs, que, bueno, que era un gest que es mereixia el fet de que avui la recordem en aquest inici de la festa. Hem sentit un pregó molt especial amb 6 nens i usuaris de les biblioteques. Han fet un discurs que jo mirava la gent des d'aquí l'altre, tothom feia que sí, però no sé què passa, que la veritat, els grans no ho fem, tot el que diuen. No ho fem i precisament per això és important que fem, no, que en aquests espais de la Festa Major també donem veu als nens i les nenes de la ciutat. De fet, doncs, moltes vegades són propostes, són idees molt sensates i segurament també els grans, com deies, hauríem de fer escoltar-los més i fer-los més cas moltes vegades. Però tu no t'has escapat. Com jo posat deures. Exacte. Què, els farem? Intentaré complir-los. Molt bé. L'any passat es va estrenar aquesta fórmula, quan vas arribar a l'alcaldia, de no fer un pregó, un personatge reconegut de trajectòria professional que visqués aquí o fora, sinó que ja vas apostar per una mena de gent anònima que fa tasca social. Això veurem, serà una aposta personal que veurem els propers anys, també? Sí, mentre jo sigui l'alcalde, és evident que està molt bé a vegades fer pregons amb gent mediàtica, però a la ciutat hi ha molta gent que treballa, i especialment en el moment que estem, hi ha moltes entitats del tercer sector, també els nens i les nenes, com deia, doncs també és important sentir la seva veu, i per tant, cada any intentarem donar protagonisme a persones anònimes que també formen part d'aquesta ciutat. 200, sembla que 80 i tants actes, aquesta festa major, quins no ens podem perdre? Doncs, evidentment, tots els actes de cultura popular, els actes d'avui, demà a la Cercavila també hi participaré i portaré el gegant, si puc. Ho veurem, no? Sí, i tant, sí. Bueno, igual els quatre, un trosset cada un. I, evidentment, els actes més oficials del diumenge, la missa, el ball de plaça i l'exhibició castellera són els actes que un alcalde i qualsevol terrassenc no s'hauria de perdre. Acabem. La Festa Major de Terrassa ens l'estimem molt tots, però què hem de fer o què es pot fer o què es farà per projectar-la a l'exterior, perquè la gent de fora vingui a veure la Festa Major? Bé, jo en primer lloc el que penso és que el model de Festa Major actual és un model de fa molts anys, i és veritat doncs, que crec també que hauríem d'obrir un procés de reflexió per veure doncs, si aquest model en el moment que estem és vàlid, i això doncs, ja ho hem començat a parlar amb alguna gent de la ciutat. Penso que és una de les coses que hem de fer, i sobretot, com deies, també projectar-la fora. És evident que és la festa, sobretot per la gent de Terrassa, però hem de fer un pas més i hem d'aprofitar també aquest potencial a nivell cultural que tenim i que ens aporta la Festa Major per donar a conèixer la ciutat a fora. També és un repte que tenim pendent, aquest. Molt bé, Jordi Ballar, alcalde de Terrassa, moltes gràcies per atendre'ns i molt bona Festa Major. Suposo que ens anirem veient aquests dies. Segur que ens veurem. Moltes gràcies, bona festa a vosaltres. Molt bé, gràcies i bona festa major. Hem vist els bastoners amb el seu darrer ball i ara ballarem l'Estapera, aquest ball popular de Terrassa que han ballat abans els bastoners, però abans l'han fet en versió bastonera, però ara la veurem en versió popular. Abans hem vist aquest ball de Sant Ferriol, mentre parlàvem amb l'alcalde Jordi Ballar, al ball de Sant Ferriol amb el grup de petits i mitjans dels bastoners de Terrassa. Ara tothom busca parella. El Salvador Cardús, que l'hem convidat a ballar, jo no el veig, jo no sé si algú el veu. De fet, a l'alcalde no li hem dit que deixés. Però no ballarà, no, el Salvador Cardús no ballarà. Vinga, l'Estapera. Thank you.
Doncs, fins aquí amb aquest crit de bona festa major. Acaba aquest inici de festa major, aquesta obertura de festa major amb la sorpresa de l'any, la descoberta del cap gros de l'any, en aquest cas Salvador Cardús, amb el ball dels nans, amb els balls dels nans, amb els balls dels bastoners, dels gegants nous, els vells, els modernistes, el drac infantil, etc, etc, la música dels ministris del Raval, recordem que aquest any fan 25 anys. I també recordem, ho hem dit en començar, aquest canvi d'imatge de Canal Terrassa Vallès, que veieu per tot arreu, per aquí les targetes, per la samarreta que porto, els que heu estat per aquí baix, on han anat veient també el logotip imprès a tot arreu, a la mosca que tenim aquí dalt a la dreta de la pantalla, etc, etc. Aquesta imatge que ens acompanyarà a partir d'ara a Canal Terrassa Vallès. Dir-vos, l'alcalde ara ho recordava, que no ens podem perdre els actes d'inici de festa major. Els actes populars, de cultura popular de festa major. Seguirem aquesta nit mateix amb el Raval Infernal, amb el Drac de Terrassa, els Diables de Terrassa, els Diables de Sant Pere Nord, el Bitxo, els Diables de Vilassar de Mar, i atenció perquè hi ha un canvi en el programa, havia de venir els Diables de Reus i ve finalment la Mulassa Feixuga del Vendrell. També seguim demà amb cultura popular la Cercavila, els Castells de Vigília, el Correfoc, com és habitual, com cada any, en aquest any, amb poques novetats, com a convidats d'aquest any a la Cercavila, els geganters de les Fonts i la Vaca Xula de Vacarisses. Diumenge, el Seguici, la sortida d'ofici i l'exhibició castellera. Diumenge a la nit, Temps de Foc, espectacle espectacular, mai més ben dit, del Bitxo del Torrent Mitxer, que van estrenar fa poc a la plaça de la Cultura. Aquest any, com sempre, per festa major, el traslladen a la plaça del Progrés, amb el Baluc Estarot, amb el nou Baluc Estarot i Diables de Can Aurell, i la participació també de l'Esbar d'Ensaire del Vallès. Dilluns, al vespre, a la tarda, Ball de Serrallonga, i dimecres, Treure Ball, el Castell de Foc, Sardanes i Havaneres. Tot això és el que no us podeu perdre de la festa major, tots els actes de cultura popular, però n'hi ha fins a 280 i tants més. Us convidem a que no us en perdem cap, també recordem els ministrils del Raval, aquest concert de 25è aniversari, que faran dilluns a les 10 de la nit a la plaça Vella. Nosaltres ara ho deixarem aquí, però sapigueu que podeu, tota la festa major, la podreu anar seguint de forma continuada, a Canal Terrassa Vallès. Anirem transmetent en diferit alguns dels actes, molts dels actes, però hi haurà programació en directe, concretament demà dissabte, de 8 a 9 del vespre, l'Oriol Carreras farà un programa especial en directe des del Raval de Montserrat, a prop del mercat on hi ha Canal Terrassa Vallès, ha instal·lat aquest set. Doncs serà demà dissabte, de 8 a 9, amb l'Oriol Carreras, diumenge l'exhibició castellera en directe, a 1:15, després de la sortida d'ofici, amb els companys de la xarxa i també amb el company de Canal Terrassa, en Gepi Codines. El diumenge també, diumenge al vespre, de 7 a 8:45, en aquest cas serà ràdio, amb els companys Joan Gutiérrez i Toni Bernabé i Joan Gutiérrez, que també des del mateix set que comentàvem aquí al Raval de Montserrat, entre l'Ajuntament i el Mercat, faran aquest programa en directe de ràdio, amb entrevistes, connexions, etc, etc. I finalment, dilluns, de 12 a 1, la Mariona Tomàs i la Carme Contreras estaran a la Festa Major Infantil. La Festa Major Infantil, que com tots sabeu, està guarnida d'actes per tota la canalla. Doncs tot això i molt més ho seguireu a Canal Terrassa Vallès. I ara posem punt final a aquesta connexió que hem fet, ho hem dit, en començar de forma conjunta amb la Ràdio Municipal de Terrassa. Doncs ho deixem aquí. Recordem, nova imatge, perdoneu que insistim, però ja que l'estrenem, anem de fer propaganda. Ho deixem aquí. Molt bona festa major i ens retrobem a Canal Terrassa Vallès aquests dies. Fins aviat. Terrauto Citroën i BBVA patrocinen aquest espai.